L'OIDP és l'Observatori Internacional de Democràcia Participativa. De fet, hi ha un debat sobre si aquesta O és observatori o és organització, perquè va començar sent una xarxa d'observatoris, però amb el temps ha devingut una organització, de fet, de participació ciutadana. De fet, és la xarxa de ciutats més gran al món en participació ciutadana i actua de facto com a organització mundial de participació ciutadana. Els objectius és difondre la democràcia participativa a tot el món com a alternativa a la crisi, considerem, que pateix l'actual democràcia i a la necessitat de transformació en base a més transparència, a més participació i a més implicació ciutadana. L'OIDP ara mateix la conformen més de 600 ciutats i institucions de tot el món. La presidència actual, que és rotatòria anual, l'ostenta la ciutat de Canoas, del Brasil, a Rio Grande do Sul, al costat de Porto Alegre, i la secretaria general i la seu mundial la té Barcelona. Hi ha dues antenes regionals, que en diem, una a Porto Alegre, per Sud-amèrica, i una a Dakar, per Àfrica. Estem ara a pocs mesos de tenir una altra per Nord-amèrica.